pot parlar ja. Jo, en principi, vull dir que tot el que s'ha dit fins al moment em contra molt interessant, molt viable, però caldria puntualitzar que per en última instància treure-li una rentabilitat per al productor, que és el que incentivarà la producció, caldria anar a una planificació de la producció. Volem dir, per exemple, en la Marina Alta, el minifundisme és exagerat. Això ens comporta que si hi ha minifundisme no pot haver mecanització. Tindrien que anar... L'estructura agrícola és problemàtica, no? Però caldria fer esforços per a aquest minifundisme solvallar-lo, és a dir, crear... Què direu? Si jo tinc safonecares i fiquen un 34 i les ternes, anar i raonar en ell, o crear un sindicat per a raonar en ell i fer-lo de 11. Les mateixes camares de centre de Melvers podrien continuar sense trastocar la zona productiva i engrandarien la zona de producció i abatarien costos. Perquè no es tracta tot només de vendre car, també es tracta de baratar costos. Bé, a banda de tot això, també hay que dir que en aquest moment estem en un dèficit cultural de l'agricultura. Així no queden llauraors. Tenim que incentivar el que la gent jove s'impliqui en l'agricultura. O, de lo contrari, tot el que parlem és de baix. Perquè si no hi ha una força que produïsca, no anem a cap lloc. Jo tinc 64 anys i soc dels més joves que vaig a l'agricultura. Llavors, on estem? Estem al borde del precipici. No parlem amb falsetat ni mentires. Siguem realistes. Tenim que crear propietats productives, tenim que incentivar a la gent que es bolque a la terra, a la mesura que cal i càpia, donar-li uns salaris remuneratius perquè la crisi ens agòbia i ens asfixia. Tenim que ser reals de tot això. No parlem de l'Alibaba i sus 40... això i allò i l'altre. No, siguem realistes. Estem abocats a l'asfixiament. Tenim que s'apartar. Tenim que canviar totes les estructures. Tot el que fins avui no val res. El tenim que canviar tot. Com i de quina manera? Aquests són els principis que tenim que establir. Creant propietats rentables. De quina forma i de quina manera? Personal, de tot, capacitat, mecanització. Propietat sense llevar cap de propietat. Però si jo fite en un que té 10 fonacà i li diré, jo per les fites allà, et treballaré el terreno. Te'l tornaré dins de 20 anys en un contrat i te'l donaré plantat i en productivitat. Però mentrestant jo l'explotaré. Aquesta és l'única forma i manera, per almenys a nivell de la Marina Alta, que crea un producte que és inigualable, i no vull dir en quin lloc, perquè el moscatell aprofita per a fer un vi, aprofita per a fer un estal, aprofita per a fer un rim que entra a la plaça i el lleven al sombrero, i aprofita per a pacificar un producte que tota la punyetera vida ha sigut la base de la Marina Alta. I avui s'ha perdut. Per què s'ha perdut? Perquè la gent de la Marina Alta no ha sigut capaç ni ha tingut coratge per a que aquest producte no es pergués. Però la pansa, com a pansa, no és pèrdua. És un producte sense part ni per igual. Llavors, hi ha que fer un plantejament molt profund i molt real per a posar-nos al nivell que cal i fer que la cosa funcioni. O, del contrari, no es tracta de vendre sinó es tracta d'entrenar. Es tracta de sentar unes bases, unes barres reals fortes, en un sosteniment de base, que ens pugui impulsar on faci falta. Mercat nacional, internacional i on sigui. Moltes gràcies, Xavier. Bueno, la part final estic algo de acuerdo amb tu, Pepe, però el problema, la part que estic de acuerdo amb tu, de que resulta que me recorde que vas anar, no sé si al mes de finals d'agost, ahir a l'Eroski del centre comercial, estava mirant
n'hi havia raïm de tots els llocs, menys de moscatell. I per què no està el moscatell? Ja que preguntar, per què no està el moscatell? Per què no està el moscatell? La pregunta és, per què no està el moscatell? Espera. Perquè és massa bo. El problema és dir, que vas... L'any passat, un xic que avui no està així va fer la promoció del raïm del moscatell del Poble Nou, de Benitatxell. Resulta... Res del Poble Nou, res de productes localistes, rim de la Marina Alta. Que ahí està la gran putada de tota la gent. El de Toló és millor, el del Poble Nou és millor que el de Toló. El de Gata no vol res. Comprèn? Marina Alta. Nosaltres som una sarta i comercialitzem des de fa 10 anys amb Marina Alta. Perquè l'única forma de fer un producte que defenga el nostre terreno és promulgar-lo per Marina Alta. Ni Gata, ni Xavi, ni Pedreguer, ni Teulà, ni Ondara. Marina Alta. I això falta que entren a la cosa. I entonces el problema és aquest, que el moscatell ni es dona a conèixer ni s'ofereix. Jo me recorde, per lo que parlava del Mascarell, vaig anar a la Provença i és la zona on fan allí el meló cantalup, que per a mi el cantalup és... El cantalup te'l trobaves a tots els llocs, estava present el del cantalup. T'oferien el cantalup per tots els costats. Entonces, el problema és nostre, és a dir, que el nostre no ho oferim. Segon problema, és dir, que... Puto individualisme mos mata. Pues el problema és aquest. Després, el problema que potser mai podrem solventar, jo me recordo que fa 20 i pico anys de lo que tu dius de la mecanització, de buscar grans finques, de la qüestió era fer quantitat, jo me recordo que fa 22 o 23 anys dic com puc fer més taronges per a que ser rentables. I em donava compte que mai en la vida podria jo competir quan anava a Múrcia i veia les finques que tenia no sé qui, quasi en helicòpter. El nostre producte és un producte molt localista. Queremos arreglarnos, hay que escuchar también, hablar cuando toca. Vale, ja està. Sí, jo simplement volia fer-li un comentari en què, bueno, jo estic d'acord amb vostè quan parla que moltes voltes hi ha rivalitats entre el poble del costat per a defensar un únic producte. En això jo estic d'acord amb vostè. Però mire, jo recordo que fa 20 anys ja ens feien els tècnics que venien a donar-nos cursos i a donar-nos formació, ens feien el plantejament eixe que vostè diu. És a dir, n'hi ha que fer agrupació parcel·lària, n'hi ha que fer parcel·les més grans, n'hi ha que cultivar més quantitat per a ser rentable. Això és tot un merder. Això és mentira. Mire, jo li puc dir que avui en dia, nosaltres treballem en un mercat molt... És a dir, estem fent, potser estem treballant en una zona... No, sí, però mire, la diferència és molt clara. Nosaltres avui en dia treballem la major part de l'exportació, però aquesta gent a la que li enviem el producte, cada volta més, vol saber qui el fa i on el fa. I precisament el nostre potencial no està en les quantitats, sinó en la qualitat de lo que puguem fer i en la imatge que oferim a aquest client. Per què? Perquè aquest client està fugint d'aquesta globalització. Aquest client, quan compra un producte, encara que siga de l'altra punta d'Europa, vol saber a on està fet, en quines condicions està fet i qui l'ha fet. I quan vostè a aquest producte que vol vendre li posa una cara i li posa una imatge, el que el compra és el reflejat en vostè. Per què? Perquè coneix el seu esforç, les seues condicions, com el fa, a on el fa. Coneix? Sí, perquè avui busca... Sí, senyor, mire. En una de les empreses que nosaltres avui treballem més és una associació de consumidors que està en Dinamarca. És a dir, nosaltres fem el producte i se'n va en un camió directe a aquesta associació de consumidors. Aquesta associació de consumidors, en la seva pàgina web, està incloent els seus productors. Qui és el que fa el formatge, qui és el que fa la verdura,
i qui és el que fa el producte. Quan vostè aconsegueix aquesta complicitat en el seu consumidor, vostè té un mercat potencial, no per fer quantitats, sinó per fer qualitat, identificar el seu producte en una zona i un lloc, i per això no fan falta grans extensions, sinó el que fa falta... Però per la qualitat arriba el producte, què tinc que fer? Què té que fer? Té que Si saber... la meva qualitat no arriba, no la coneixem. Vale, però serà un problema de com arribar a aquest client. Però no és un problema... No fem producte. No, però no és un problema... Si feren 20 milions de quilos, com fa el Vinalopó, enviaríem a tota Alemanya i enviarien a tota Europa. En això s'enganya. Vostè té que col·loca buscar... 50 milions de quilos de rim. No. Però la Marina Alta, que fa 5 milions de quilos de rim, no va a cap de puesto. No, mire... Com que no? No, mire, jo Com li que dic... no? A mi no m'ho digues que no. Mire, la nostra empresa... Per no fer una producció competitiva i arribar a mercat. I ningú te pot dividir. Per favor, Són un problema estructural que t'he dit al principi. No em cuentes cuentos vagabundos. no convertim això també en un problema estructural, com parlen dos. Ahora sí parla més gent. Està Carles demanant. Sí. Ara també, espera un moment. Sí, sí. Sí, bé, yo no volia entrar en esta historia, pero lo que volia es saber si podíem aconseguir continuar lo que va comenzar el dissabte passat, que venia després del dissabte anterior, que era intentar trobar coses concretes, positives i pràctiques en esta comarca per a, bueno, el que es va dir el primer dia, de les moltes crisis, per respondre, i evidentment, el que s'ha dit avui, de que tenim que fer un convenciment de que el que estem fent realment està ben fet, és bo i ho volem fer perquè ens dona la gana de fer-ho a la Xina. Entonces, bueno, l'altre dia ja es van dir algunes coses, per exemple, hi havia 2 pàgines web que se podien utilitzar. Jo crec que això, si avui podien concretar alguna coseta més, doncs estaria bé. Jo crec que estaria bé també, potser fer una cosa pareguda, pareguda, però no igual, ni molt menys, a aquestes associacions empresarials que ixen, que realment no s'ixen per a res, però que queda molt bé, però potser sí que valdria la pena fer una agrupació dels xicotets productors, venedors i tal, que som, que ens coneixem, alguns per almenys sí que ens coneixem, que estem així, que volem estar així i que sabem que si no estem així no estarem a cap lloc. I entonces, pues bueno, potser inclús seria qüestió de quedar en un dia concret per a parlar d'aquestes coses, però no hi ha consoles com a productors, venedors i tal, perquè hi ha grups de treball, grups de gent que estan manejant-se en cada un dels pobles i crec que això hauria que ser una amalgama de tot això per a, ajuntant forces, ajuntant energies, tirar endavant i ajudar-nos uns a altres. Jo aniria per ahí. Jo, a lo que tu has dit, que penso que està molt bé, ja que al final és treure idees i manejar-nos, però vull que reflexionem tots una miqueta, perquè el que he acabat de fer ara, per exemple, este home que hi havia així, que és del meu poble, ha sigut el gran error que ha dit ell que hem tingut de fa 30 anys, perquè sí. És un dels errors grans. Tu ho saps, jo també ho sé, i els que ens hem dedicat al sector este ho sabem. Ja, però com això no ens porta... No, però el que vull dir... No, però si jo penso com tu... No, però la meva idea... No, però el que vull dir-te és que ahir no tenim que plegar. Tenim que plegar a treure idees i a lo que ha dit ell, que ojalà així la Marina o a la Safor o en Siga arribem a Dinamarca amb nosaltres també. Si no en Moscatell, en Cireres o en Albercocs, o en el que sigui, o en totes les coses que es fan a la Marina, que així es pot. Així no és precís fer Moscatell, es poden fer moltes coses. No, i no sols es fa Moscatell. I no sols es fa Moscatell, però és ahir on tenim que plegar. Bueno, yo la verdad os agradezco la exposición que habéis hecho porque ha estado muy bien. Ha habido cosas filosóficas como lo de los cambios global, que bueno, a nosotros le faltan variables. Pero bueno, sí que creo que aquí estamos para hablar, como tú dices, de soluciones y se habla de las páginas web, que el otro día estuvimos hablando de ellas. Sí que creo que hay que concretar bastante. A mí me gusta mucho lo de currícula porque realmente eso son soluciones.
simplificación de la administración, por ejemplo, es un tema que el alcalde estaba por aquí, está aquí, y este tema le afecta directamente, pero estoy convencido que está dispuesto a implicarse. Tenéis unas cuantas cosas, por ejemplo, lo de los caminos del agua, que está muy bien, hasta el nombre está muy bien, es atractivo. Tenéis también lo del ban de terres, eso está muy bien también, son iniciativas que la administración puede poner en práctica. Lo de la formación... Sí, pero el banco lo han hecho cuando tienen una empresa que funciona, ¿eh? Claro, claro, es que todo es empresa, en realidad, aunque sea un lenguaje antipático, pero hay que hablar de estrategia comercial, hay que hablar de competitividad, hay que hablar de una serie de cosas estas. Estoy de acuerdo contigo, la chica, que realmente todos unidos hacemos más marca que individualmente. A lo mejor hay que hacer marca para ser más conocidos, pero todo eso implica una cierta estrategia un poco empresarial, o sea, que realmente habrá que plantearla, seguramente no masivamente, pero habrá que sentarse y ver qué propuestas concretas se pueden plantear, porque la solución, desde luego, es poner en valor los puntos fuertes que tenemos aquí, y aquí tenemos muchos puntos fuertes, ya no solamente los productos del terreno, que sí lo son, y que estoy totalmente de acuerdo que si se marca como una estrategia viable la explotación de productos locales y tal, pues habrá que crear una marca, exportarla, darla a conocer, en Dinamarca, en Alemania, donde sea, generar esa confianza que decíais con los clientes de allá, seguramente con apoyo de marca, pero todo eso es una estrategia y un proceso que hay que seguir. Pero es que hay más puntos fuertes. Tenemos un clima y un paisaje que puede dar lugar a estos caminos atractivos que aquí también se están intentando poner en valor, y hay más cosas. Estamos todos aquí juntos, eso es un valor positivo porque podríamos no estar, o sea, tenemos criterios parecidos, eso es un valor positivo también, y realmente vamos todos en la misma dirección. Entonces, el hacer esa recopilación de puntos fuertes, de valores que podemos tener aquí, intentar organizarlos, ver de qué manera podemos empezar a organizar el camino y tal, pues es lo que sí que creo que podría ser la conclusión de estas jornadas, Andreu, que realmente valdría la pena a lo mejor pues organizar algo apoyándose en las webs que tenemos, que también pueden sacar ahí información sobre lo que hay, en fin, empezar a movernos un poco en esa dirección, que yo creo que es perfectamente posible porque hay bastantes puntos fuertes, y esto puede ser el origen pues, de esa marca, de esa denominación de marca que salga adelante, ¿no? Y que sería positivo para todos, por supuesto. Aquí? Tu vols parlar? No, pot ser. Sí, però només vull fer un aclariment per lo de la filosofia. No competeixen mai els territoris, no ens oblidemos. La Marina té molts puntos fuertes y muchos no sé qué, pero més en té Colòmbia, per exemple. No compiten, compiten las empresas de esos territorios. Entonces, para ser competitivo en un territori fan falta empreses competitives. No hi ha més. Si tu vols estar en el mercat, necessites empreses. No hi ha ninguna altra manera de competir en un mercat. Si vols dedicar-te a jugar a futbol, és una altra cosa. I una altra cosa també molt important és... Una altra cosa molt important també és que només inventen els ignorants. Només inventen els ignorants. Els que es creuen que allò que ells han pensat no existeix més que ahir que s'ho han pensat ells. Els que saben, innoven. Des de l'Eclesiastès, que s'ha acabat això d'inventar. Innoven. Innovar significa anar al costat, mirar què estan fent, què fa l'altre, què fa no sé quina experiència, i aquesta experiència portar-la a casa i fer-la funcionar. Quan aquesta cosa que han fet al costat tu la portes a casa i funciona, això es diu una innovació, no una invenció. El repte de la comarca, i jo crec que és per on ha de començar, i jo crec que és una de les conclusions de tots els fòrums que es facin, és convertir-lo en un territori socialment responsable. Aquest és el gran repte, socialment responsable, on cada actor del territori posa la seva part de responsabilitat. Este home no ha volgut dir quina és l'empresa que no li va vendre el Moscatell, però nosaltres sabem tots quina és l'empresa. I sabem tots que si aquesta empresa complira un principi bàsic de la responsabilitat social, que és comprar als clients de proximitat, segurament aquest senyor podria viure d'això. Tan fàcil com això. Complint amb la seva responsabilitat, que és comprar productes de proximitat. No xufa de l'Àfrica, melons de Ghana i oli de Portugal. I panses de túnez. I panses de túnez. Només una cosa tan simple com això. Si nosaltres fórem capaços de convertir aquest territori
assumint cada un la seva responsabilitat. L'administració la seva responsabilitat. Els ciutadans les seves responsabilitats per exigir quan entren en un bar que el posen un... Jo quan vaig a un bar sempre dic el mateix. Quin vi vol? Dic barat, de propet i que no vaig a maldecar. Perquè si només fent una cosa tan simple com a ciutadans complir la nostra responsabilitat, les administracions i les empreses, fonamentalment les empreses, perquè això és un negoci si estem parlant d'això, les empreses, la seva responsabilitat, segurament avançarem molt. L'altre està molt bé, el tema d'associacions i tal, tu estàs a la Vall de Pop, jo treballo, nosaltres acabem de promoure ara una que es diu Serveis de Retrobament en els pobles de l'interior, i hem fet coses d'això, i això sempre és bo, perquè això fa local, és bo estar tots així, és bo, però en el mercat no funciona amb bona voluntat. El mercat funciona quan l'empresa és competitiva, i si aquesta empresa és competitiva i no és responsable, tampoc serveix per res. Mas i Mas té 2.400 treballadors, 700 treballadors en aquesta comarca. El 40 o el 50% de supermercats es tenen a la comarca. El 70% del que compren els turistes que venen així ho compren en supermercats. En una decisió tan simple, jo ho poso per la meva Baleària, el 75% dels productes que nosaltres comprem en Baleària són locals. Per política d'empresa, són locals. Això fa canviar el territori. Ja ho has dit tot. Jo volia apuntar això. Jo tenia una idea més simple, però tu... Jo l'únic que dic que soc de Verger i ma mare és de Teular. I quan vaig a Teular, la gent s'arrapa les taronges. I quan vaig a Verger, la gent s'arrapa els moscatets. Vull dir que tenim un mercat, no cal fixar-nos la mentalitat d'exportar, sinó principalment explotar el mercat que tenim a la comarca, que són 200.000 habitants o això. Aconseguir que la majoria, tot el que es produeix així, principalment es compra així i després el que s'ompre fora, perquè ens l'estalviarem en costos de transport, sobirania alimentària i tot això, i generaríem rentes així dins. Perquè comprar tomàquets de Huelva estàs primer el 70% al transportista, el 20% al que compra i un 1% li arriba al llauró. I així podem, fent producció així local, tu pots anar i fer-te tu amb tot el benefici. Jo simplement vull apuntar això. Yo no estoy muy de acuerdo con lo último que has dicho, porque creo que aquí hay dos planos diferentes. Como tú explicabas, lo global es lo global y lo local es lo local. Cuando tú vas a Provenza, probablemente en los pueblos sí que tengan productos locales, y además buenos, porque estábamos diciendo antes, tienen que ser de calidad y tienen que ser muy buenos, no cualquier producto local. Pero es que a lo mejor te vas a Eroski y también tienen uva de Gana, no tienen la de... No te he oído al final. Que a lo mejor te vas a Eroski o a la gran superficie de allí, cuando eres turista y vas por ahí, vas a los pueblecitos, y a las necesitas de los pueblecitos, de los sabacitos. No te vas a un Eroski a comprar si no estás viviendo allí, si vas de turista. Entonces a lo mejor no te encuentras con esos otros productos baratos masivos que todas las grandes superficies venden. Porque estaría muy bien que fueran responsables, pero están en el mercado, están compitiendo. Y ahí lo que funciona es lo que pasa en la agricultura. O sea, lo que va y lo que no va, no va. Tú no le puedes decir a un tío que está compitiendo a nivel con Mercadona que te compre a ti más caro porque es que acaba cerrando. O sea, eso es lo global, eso es la guerra. Entonces nosotros estamos en otro plano que es lo local, lo pequeño, lo de calidad. Si un danés está pagando a un euro, no el kilo de uva, la uva y encima mala, pues vete a venderla allí, porque a lo mejor aquí en la comarca tenemos X mercado, pero tenemos el de aquí, no el de Eroski o el de más, sino lo que decíais antes, que los restaurantes de aquí a lo mejor valoren más productos aquí, y todo eso está muy bien. Que haya tiendas que lo ofrezcan y lo ofrezcan bonito y bien, y agradable a la vista para que cuando vengan los turistas les apetezca comprarlo. O sea, hay que venderlo, empaquetarlo bien también. Y además exportar donde lo puedan pagar, donde puedan apreciar el valor de la calidad y donde tengan dinero para pagarlo. Porque no vamos a poder competir con la masa. Es otro plano. Ahí no vamos a poder hacer nada, creo. Tienes razón, pero solo un momento. Tienes razón porque fue como contestar también por alusión.
No, però és de veres això que dius que les grans superfícies competeixen això. Però no vos oblidem d'una cosa. Quan jo dic que és un territori socialment responsable és que no solament són les empreses entre elles les que competeixen. N'hi ha unes entitats reguladores, com és l'administració, que ha de posar també fre a això. Si tu, a Barcelona, per exemple, no n'hi ha ningú gran supermercat de Barcelona, i això és una decisió política per a defendre els botiguers. Però tu has de prendre mesures també. Tu no pots dedicar-te, és que per aquesta raó les empreses, per exemple, no poden ser medioambientalment sostenibles, perquè si tu eres medioambientalment sostenible i el del costat no és, i no la denuncien, aquella és competitiva i tu no. És cert el que tu dius, però també és cert que l'administració ha de posar fre a això. Si aquesta empresa en concret que competeix a nivell global l'obligaren d'alguna manera a actuar així, a comprar els productes així, l'obligaren, o l'obligara la societat perquè no anara a comprar-los, o l'obligara la societat perquè no va comprar-li nosaltres, jo no vaig a comprar productes a certs llocs justament per això, no? Però vull dir, només aclarir això, que no solament... No, la puntualització que jo volia fer ve en relació a lo mateix. No en totes les comunitats espanyoles està passant això, perquè n'hi ha gent que sí que està posant mitjos. I en Catalunya es dona el cas, i és una de les coses que jo he mirat, he vist, pense que podríem fer que s'innovara així, d'aquesta manera, que és mirant al del costat, que mira que propet el tenim, jo he descobert que n'hi ha xicotetes associacions multisectorials que s'han posat s'han associat i s'han posat en camí no per promocionar ni per vendre aire, no, senyores, s'han posat a treballar uns als altres, a decidir, a fer autoconsum del que es fa, a buscar la manera de que el del costat de ma casa subsistisca, perquè tinc un producte a la vora de casa que damunt li dona la classe, li dona el toc, li dona algo essencial en el tema del turisme i del territori. Li dona la personalitat, perquè és una cosa que es fa en un producte que es produeix en la meva terra. Li dona la personalitat a lo que jo estic intentant vendre. I entre ells s'han posat pel mig del cap que té que ser a Xina i de Xina estan fent-ho. I s'han compromès amb una firma, en un paper legal, en el qual s'han compromès a comprar una part de la producció del costat perquè el del costat no deixi de produir. I s'han compromès a que l'agricultor que no sabia ja què plantar i ja ho tenia tot term, torni a plantar un fesol sec horrorós que es feia l'any del catapunt, que l'única gràcia que tenia el fesol era la flor preciosa que eixia i que els pintors europeus venien a Catalunya, a aquesta zona en concret, estic parlant de la Garrotxa, venien a aquesta zona en concret a pintar les floretes d'aixòs fesols. I en aquests fesols han fet una cosa rara per cuinar, se l'han inventat, o l'han innovat, han buscat una manera de tornar-li a donar un ús a aquest fesol perquè el fesol continuï plantat. I és potser un plat exclusivament en tota la carta del restaurant, però s'utilitza, es compra, es fa una sinergia, es busca que tots preguen alguna cosa i tots estiguem fent rodar la roda. Si no roda, se queden parats, A una... Sí, jo només acabar amb el de la meva... M'ho posat així de moderador. No, m'ho acabem d'així ara d'una crisi provocada perquè hi havia un monocultiu de la construcció, que tots sabem, i la majoria dels que estem així ho han fet, i estan en contra de la construcció, el monocultiu que ens ha portat on ens ha portat. Tot el món ja sabia, i era evident, tot el món ho sabia, ens tancaven els ulls perquè ens donava diners, l'especulació immobiliària, financera i tal. A qui li donava, però això no. I ens ha portat on ens ha portat. Un paisatge desèrtic, una cultura desfeta, uns pobles que no existeixen, una ignorància tremenda. Sabeu quin és ara el pròxim crisi que ens vindrà i qui la provocarà? Sabeu qui? Les distribuïdores, les grans distribuïdores. L'altre dia venia en no sé quin periòdic unes empreses líders en uns territoris d'Espanya. A Catalunya, per exemple, venia Grifo. Així venia un centre d'aixòs distribuïdors.
Cada vegada que nosaltres anem a preus baixos, no pensem mai que cada cèntim menys que cobrem és segurament un cosí, un nebot o un amic meu que es queda sense feina. Això no ho hem pensat. No pensem que aquest bancal del costat està perdut perquè jo he baixat 5 cèntims. Això no ho pensem. I seguim comprant, i anem a comprar. I quan vaig a... I no hi ha ni una peseta d'innovació ahí. Aquestes empreses no tenen innovació com no tenia la construcció. No afegeixen valor com no afegia la construcció. Precios bajos, precios bajos, precios... Ens ve molt bé a la butxaca. Un dia este home que al final no s'ha enfadat i se n'ha. Un dia és individualisme, sí, mentre va al carro mos fa ruïdo. Com el que jo he vist en la cesta de la compra i m'ha costat menys, no me pare pensar que por esos 5 céntimos menos esta persona no treballa. Aquella fàbrica ha tancat. Aquella de ja no té molt que deixar. Això no ho pensem. Però si ho mireu, penseu vosaltres cada vegada que compreu un 5 cèntims menys, quant de mal estem fent al nostre territori. ¿Lo he visto después? Vale, pues a mí me parece esta charla muy interesante. Me parece una iniciativa maravillosa el que nos juntemos, estemos aquí charlando de todo esto. Pero no quiero que esto se acabe. Yo quiero que salga algo de aquí y que pueda haber algún sitio donde quizás nos podamos juntar y seguir la gente pues tratando de vender productos, tratando de vender una idea, tratando de aportar una idea nueva. Y yo propongo que, como tenemos aquí el Río Urrao maravilloso en este pueblo, donde ya se hace una vez al mes una feria de antigüedades, ¿por qué no hacemos otra vez, una vez al mes, una feria de productos locales con calidad? Que puede ser de la tierra, pero también puede ser pues una mujer que hace mantitas de punto, pues también, sí, local. Esa es mi propuesta. Yo lo que veo, no sé si es que es una visión muy mía, es que hemos caído en una especie de dicotomía en la que o bien, digamos, o bien te vas a lo más barato, o bien a veces ir a lo eso resulta que es bastante inaccesible. Y esto yo creo que es importante porque vale muy bien que uno tiene que pensar en que tras la marca de Hacendado estás, digamos, apoyando todo el conjunto, pero hay veces que la otra alternativa es pues irte a las ferias, que por cierto aquí en Nerea estamos muy bien surtiditos de ferias, pero te encuentras, digamos, con que ahí los productos son súper caros y se cae una especie de visión elitista del asunto que yo pienso que pasaría porque hiciéramos más accesibles esos productos. No sé muy bien de qué manera. No tiene mucho sentido el que si tú quieres comprar a lo mejor según qué productos ecológicos tengan que ser tanto más caros. Sobre todo si son locales y se supone que ya has eliminado todos los gastos de intermediario, ¿no? Entonces, esa contradicción es la que a mí me cuesta un poco entender. Me imagino que es más fácil, digamos, unas iniciativas, unas alternativas, cuando se trata de pueblos pequeños como el tuyo, pero aquí, yo lo que después de estar muchos años aquí, yo veo que aquí, supongo que mal planteados, pero ha habido muchísimas iniciativas, quiero decirte, iniciativas desde tipos de las ferias que estamos hablando, como Mistelera, como muchas cosas. Entonces, yo no sé si es que nos falta constancia, no sé si es que nos falta, a lo mejor, remitiéndome a lo que decía el señor este que se ha marchado, que yo en eso sí que doy razón, una cierta visión de planificar, y como decían por allá, a lo mejor tener una visión empresarial que pasara por hacer más accesible, digamos, estos productos autóctonos y esta visión, digamos, que hay por ahí de consuma al kilómetro cero, es decir, si consumes antes aquí que allá, ¿no? Pero ¿no os parece que ahí hay algo que no se entiende? No sé yo si, como eso es una cosa. Otra cosa que me gustaría un poco que viéramos es cómo vemos, digamos, estas iniciativas, no tienen nada que ver con esto, estas iniciativas de boicot que pasan, pues bueno, pues no, vamos a organizar alguna campaña pues para dejar de comprar en Mercadona o a otro nivel, apagar la luz a las tal, eso, todo eso en el dilema global local, ¿cómo se ve?
No sé, me explico. Sí, jo, bueno, volia contestar-li un poc referent al tema d'aquesta diferència de preus que vostè dia respecte... Oiga, vostè? Que l'acabé de conèixer. Bueno, simplement, moltes voltes, crec que aquesta diferència no és tanta quan si anem a qualsevol verdureria convencional i anem a comprar un producte ecològic, podem veure perfectament que les diferències de preu no són tan grans, si és que existeixen. La diferència de preu sí que existeix allà on una gran superfície gasta un producte per a reclam. Avui jo, per exemple, sentia a la ràdio 5 quilos de graelles, 2 euros. Jo crec que a aquest tio n'hi hauria que denunciar-lo, o a aquesta empresa n'hi hauria que denunciar-lo per fer això. Perquè és que això no és rentable per ningú dels llocs. Sí que està gastant aquesta sobreproducció que tenia algun productor de graelles per a baixar-se el preu i per a que llavors se'ls tragui. Però això sí que per mi és, no sé, és anticonstitucional, no sé quina paraula hi hauria que gastar, però això no hauria estar permès. És dumping, és dumping. Però si estem parlant de que agarrem un producte convencional en una fruiteria convencional i un producte ecològic comprat a qualsevol llaurador de la zona, no té per què haver ninguna diferència, ninguna. Perquè la fruiteria, aquest producte, li l'han pagat tirar de preu al llaurador que no pot viure, encara que treballi en grans superfícies, com és Tomedia, encara que treballi mecanitzat en grans superfícies, al final acaba tancant les portes, que això està passant cada volta més, i per en contra sí que es donem compte que aquest producte podem fer-lo en les nostres terres, en la nostra proximitat, a un preu que té la fruiteria convencional. Per què? Perquè no hi ha ningú intermediari per allà. Per això al final és la importància un poc de que han de ser conscients que moltes voltes el fet d'anar i fer la compra a una gran superfície, quan aquest producte podem tindre a l'abast en el llaurador del costat, estem fent, no sols comprant el producte a un preu paregut, sinó que a més estem cuidant tot el que hem estat parlant al llarg de tota la vesprada. Estàs cuidant el paisatge, estàs cuidant el teu veí que pot treballar i viure de la seva feina. És molt més important, i jo moltes voltes penso que nosaltres a voltes parlem de que les institucions, les grans superfícies, les grans multinacionals, realment ens fan anar com a borregos. És dir, les seues decisions, si nosaltres no agarrem la travessa, l'únic que fan és conduir-nos com a borregos. Per què? Perquè ells fan un plantejament de mercat. Ells saben les inclinacions del consumidor que té cada empresa. Llavors, sols fan que encaminar-te per on ells volen. Llavors, el que hem de ser conscients moltes voltes és que tenim que dir no. No per totes les raons socials que hem estat comentant al llarg de la vesprada. Perquè al final té molta més importància de la que aparentment és tan senzilla com anar a comprar el producte al teu veí. Tant siga una queraïlla, com siga una caïra, com siga qualsevol tipus de producte, perquè al final el que estàs potenciant és una relació, interrelació entre tots nosaltres de proximitat en el qual estàs potenciant la teua economia a nivell local. Després, si ens sobra, buscarem fora que ens ho compra, buscarem el turista al que hi feia referència, perquè també serem capaços d'oferir-li aquesta diferenciació que tenim que acentuar. Però per a mi, jo considero que és molt important al final tindre en compte el que fa el veí i el que faig jo, intercanviar aquest potencial que tenim. Sí, yo quería añadir a todas esas razones que has enumerado, que en principio serían suficientes. Quería añadir algunas otras más, quizá con otro matiz. Y es que yo creo que en puridad, en justicia, cuando se compara algo, como se está estableciendo ahora, ese criterio comparativo, hay que comparar cosas similares. Porque si no se comparan cosas similares, puede caer uno en un error. Si no cuantitativo, cualitativo. Comparar un tomate de los que venden en un centro comercial con un tomate de verdad, pues es comparar dos cosas diferentes. Y por lo tanto es bastante razonable que tengan precios o valores diferentes. Porque en los centros comerciales, en grandes superficies, los productos que venden están producidos de una forma
que te incluyen la posibilidad de contraer el Parkinson también, ¿no? Entonces, es otro tipo de producto. Y entonces lo abaratan porque lleva implícito el que puedas coger el Parkinson. Porque ya está claro que los pesticidas provocan... Por lo tanto, establecer comparaciones cuantitativas con productos radicalmente diferentes en lo cualitativo solo induce a error. No obstante, si persistiéramos en el error y quisiéramos añadir otras cuestiones, lo que te puedes ahorrar en la farmacia también iría a minorar el costo del producto sano, etcétera, etcétera, etcétera. En todo esto, cuando estábamos derivando la responsabilidad de la empresa que compra o no compra, etcétera, cuando se concentran las distribuciones, tienen que acudir a productores que concentren la producción, porque no pueden abastecerse de esto. El que tiene es más fácil que la sociedad presione a esos centros a que tengan un producto de calidad que al revés. Y si nosotros todos no compráramos esos productos y dijéramos lo que queremos comprar, cambiarían esas historias. Es posible que al principio esas concentraciones de distribución dispusieran de pequeños espacios o áreas de producto ecológico o producto local que irían lógicamente ampliándose hasta barrer la basura de los centros de distribución alimenticia. Lo que pasa es que la gente solamente mira el 3,99 y así va la cosa, pero hay que mirar más allá. Y es una responsabilidad individual, una necesidad urgente de empoderamiento personal, que no podemos derivar en otro. Para acabar, os voy a contar una cosa que me pasó a mí el otro día en un centro comercial. Fui a comprar pan blanco, yo no gasto, pero tenía una visita que quería intoxicarse. ¿Por qué no le voy a dar gusto a esta persona? Y fui a comprar una barra de esas que son crujientes 10 minutos y luego se convierten en una boa, ¿no? Y pues fui a comprar, entonces me quedé allí pues extasiado de ver la multiplicidad de posibilidades de gallega, rústica, de todo ahí. Y no sabía qué hacer. Y yo tengo el hábito de mirar qué dicen que tiene aquello, ¿no? Por curiosidad estadística. Y cojo y veo todo lo que tenía aquello, que menos harina, levadura y agua, era de todo. De todo. Gematinas, tal. Le añaden ahora una sustancia que le ponen a las pilas de los mandos a distancia. Comparten una sustancia tóxica con el pan. Pero aquí viene la anécdota, yo sé que lo sabéis. De toda la porquería que llevaba el pan, coma pescado. Ah, también. Pues al mismo precio. No, esto es real. Lo podéis ver en cualquiera de los centros estos que abastecen esta zona. Es el más de aquí, el más de aquí. No a nivel comunitario. Y ponían coma pescado. Y yo me quedé perplejo. Como era una etiqueta con un código de barras impresa en estas máquinas tan rápidas, pues era un error. Y me fui a otra que tenía una funda de papel muy bonita con el nombre de la casa y ponía allí todas las porquerías, coma pescado. Coño, estoy en serio. Y entonces aparece la reponedora, que es una chiquita que va con más cosas de aquella a poner el reponer. Y le digo, por favor, dígame, muy amable. Oye, ¿qué pescado utilizáis en el Le digo, ¿es pescado azul o blanco? Y me mira y me dice, el zumo del día. Y me mira con conmiseración, será la edad. Y me dice, señor, en el pan no ponemos pescado. Digo, entonces, ¿por qué lo etiquetáis que lleva todo pescado? ¿Cómo? Será un error. Digo, mira, es que esto lo mandáis a imprimir vosotros. Este puede ser, pero este de las funditas que pone vuestro nombre y pescado, eso lo habéis mandado a imprimir, imprimiréis miles, o lo retiráis, pues, la tía se queda blanca, un momento, y se va. Y aparece la encargada del área, con cara de responsable y de escepticismo. Bueno, ¿qué pasa? Yo no, que le preguntaba a la señorita, esa es la encargada así, que si el pescado que ustedes utilizan en el pan es blanco o azul, y me estoy empezando a cabrear. Y me dice, pues vaya, bueno, mire,
sabe. O sea, resulta que usted está vendiendo un producto, es la encargada de esta área, está vendiendo un producto que no sabe usted ni lo que es, ni que lleva pescado, si es blanco o azul, y dice que lo va a ver por curiosidad. Yo creo que ustedes se lo tendrían que hacer ver. Sería por responsabilidad, o tendría usted que salir corriendo de aquí, cualquier cosa, o retirar la botella de pan, algo sensato. Les dejé la barra y me fui, y se quedaron las dos. Una experiencia local. Claro, entonces, si tú comparas los 0,78 que vale la tremenda barra esa escenográfica, que es atrezo, eso no es pan, es una cosa que es bonita 15 minutos y una porquería el resto de la vida. Si tú comparas eso con una barra de pan hecha con una harina integral, de espelta o de camut, con una buena levadura ecológica, con un agua sana, con una sal buena, amasada, y comparas el precio, obviamente no es lo mismo, pero es que estás comiéndote vida o muerte. Nada más. Muy bien. Tomàquet global i tomàquet local. Entre pan global i pan local. És la diferència. Però sí estic... Un moment. Jo sí que estic d'acord al comentari que ha fet ell, que és en el que volia fer a l'incís i per lo que trobava raro. Les firetes locals que es fan, no com les que es fan en carrícola per vendre producte, sinó un momentet a soles, sinó fires del tipus atracció turística, ecofira, etc. Són fires en les que cobren molts diners per a que uno monte la paraeta, o li paguen molts diners perquè monte la paraeta, que a voltes també paguen molts diners perquè monte la paraeta, i és només fer bonico. I realment ese productor ese dia li posa un preu especial perquè s'ha gastat una pasta gansa en gasolina per vindre de Déu sap on, per vendre un producte que realment en sa casa no el ven a ese preu, ni mucho menos. El ven a ese preu només en la fira, perquè aquí va a pillar al turista de turno, al que passa de llarg. No té que tornar a veure fins a la pròxima fira, el més probable. No li interessa massa com a client, per tant tampoc no... Crec que no hauríem de comparar. El producte que podem trobar en el productor que n'hi ha propet de casa i que és un productor local, en el que es pot trobar en les fires, que és algo més comercial i turístic que no té res que veure en un verdader producte local. És diferent. Allà. Volviendo un poco a la realidad y a las soluciones concretas, o sea, desde luego, una cosa interesante son las cuestiones puntuales o experiencias muy concretas, y otra cosa es llegar a tener una situación arreglada para todo el mundo y para el pueblo, etc. Desde luego yo creo que la responsabilidad social está muy bien, pero es una cuestión de generaciones, o sea, no es un tema, aquí no sé si seremos 40 o 50, pero hay muchos más ahí fuera, muchos más que mañana por la mañana se irán, bueno, mañana no porque es domingo, pero se irán el lunes a comprar donde suelen ir. O sea, y realmente una cuestión son los deseos y otra cuestión son la situación en la que estamos y hacia dónde vamos. Y eso es lo que realmente nos interesa, porque lo otro está muy bien, pero hay que buscar soluciones concretas. Y las soluciones concretas es que los mercados, que es lo que realmente funciona, como tú decías, los mercados son globales y habrá que buscar qué mercados son los que más valoran lo que nosotros tenemos, que a lo mejor están aquí y a lo mejor están fuera. El atún, pues a lo mejor lo valoran mucho en Japón y aquí no. Bueno, pues si lo valoran más en Japón, el que pesca atunes los mandará a Japón, lógicamente. Entonces yo creo que sí que hay que buscar el destino donde realmente lo que aquí puede producirse pues tiene una mejor salida y la gente al final acaba ganando más dinero y eso equivale a mejor calidad de vida. Entonces eso acompañado pues, de muchas otras cosas, no solamente de los productos, sino de actuaciones un poco en el pueblo, como decías tú antes. Pero sí que creo que tenemos que pensar que aquí no estamos todos los que hay fuera, o sea que somos muy poquitos, que realmente hablar aquí de responsabilidad social y todo esto es un deseo, pero es una utopía, también te lo digo, porque mañana, pasado y el año que viene la gente seguirá yendo a comprar al Mercadona y esa es la realidad, esa es la puñetera realidad. Entonces aquí tenemos que buscar soluciones concretas que además
sirvan a la mayoría de los que estamos aquí, o sea, y los productores, etc. Y esas soluciones concretas pasan por estrategias concretas. Aunque haya situaciones muy puntuales, pues que bueno, que pueden ser interesantes, pero realmente hay que buscar esas soluciones concretas, generales para todos. Y eso, desde luego, pasa por un análisis, una estrategia, buscar unos mercados determinados y poner los medios de producción, etcétera, y adaptar lo que tenemos lo mejor posible a los mejores resultados posibles. Ahora, hi ha sis personas, yo no sé si en BDT es mal o comerciamos con el tiempo que tenemos. ¿Cómo en BDT? Sí, donem estes i ja està. Bueno, de totes maneres, 7, doncs ja punt. De totes maneres, no hi ha que oblidar mai que no fem res que no deseem. Los deseos son los que mueven al individuo y a la humanidad. Yo quería insistir en un debate recurrente que más o menos ha salido aquí, es el tema de la responsabilidad individual. Si nadie compráramos en Mercadona, pues Mercadona desaparecería. Es un falso debate porque, como Mascarella ha dicho, la responsabilidad es de todas las personas individuales, de todas las instituciones, de todas las empresas, etc. Entonces, mientras que se permita legalmente pues que haya empresas irresponsables, administraciones irresponsables, etc., pues es normal que haya personas individuales irresponsables, porque al final muchas veces tus modos de conducta son pura imitación de lo que es en realidad. La gente que nos dedicamos a la educación, el gran problema que tenemos es cómo vamos a educar en determinados valores si nuestro alumnado lo que ve es lo que está pasando en este país, ¿no? O sea, ¿cómo les voy a explicar yo que está bien ganarse la vida haciendo las cosas bien cuando ven que la manera de ganarse la vida es robando, ¿no? O sea, entonces, en este sentido, yo quería subrayar la importancia del marco institucional, ¿no? La gente que conducís coches, no conducís por la derecha por responsabilidad individual. Sospecho. Conducir por la derecha porque es obligatorio conducir por la derecha, ¿no? Entonces, el ejemplo que ponían de Barcelona, que yo desconocía, aunque lo tendré que mirar porque en medio de Barcelona, si no me falla la memoria, hay cortes ingleses enormes. Pero bueno, si es cierto, y si no lo es, el ejemplo de todas maneras es muy bueno, si una gran ciudad, el ayuntamiento, que es quien fija el marco institucional en que la vida de su ciudad no se va a desarrollar, dice que no hay supermercados, pues es que está actuando de una manera muy responsable para que los botilleros, pues, efectivamente puedan mantenerse, etc. En ese sentido, por ejemplo, en el tema este tan divertido, las etiquetas de supermercados, en España se ha decidido que en todas las etiquetas tienen que venir cuánto pesa por kilo, o sea, cuánto vale por kilo, ¿no? los alimentos, para poder comparar. Y yo siempre me he preguntado, ¿qué coño de comparación es esa? Tendría que poner cuánto cuesta por caloría, porque entonces te das cuenta de que los gusanitos estos que les gustan a los niños son más caros que los filetes de cordero, por caloría. Y quien dice eso, pues lo que decía este hombre, que también lo ha explicado, ¿no? De que, claro, solo se pueden comparar cosas que son comparables, de calidades, etc., ¿no? Esa es una labor que los ciudadanos que queremos ser responsables nos llevaría un montón de horas hacer. Vete tú a saber las proteínas que tienen, los tóxicos que tienen, etc. Eso parece que lo tienen que hacer las instituciones. Si es que vivimos en una sociedad. Claro, si vivimos en una especie de selva, mucho que tengamos luces eléctricas y etcétera, pues vale, ¿no? Pero en el fondo ahí sí que hay un tema puramente político y en el que probablemente la mayoría como ciudadanos nos hemos equivocado al votar, etcétera, etcétera, pero claro que individualmente es un falso debate pretender arreglar el mundo simplemente juntando individualidades. Somos una sociedad, hay instituciones, las instituciones que tienen que ser responsables, etcétera. Quería subrayar esta complejidad y no debatir un debate que no es un falso debate, ¿no? La responsabilidad tiene que ser omnipresente. Muy bien, ahí darrere jo, ¿no? Pues vos. Sí, bueno, yo lo que volia comentar un poc també era
han vingut des de Carrícola, per lo que ens va proposar Xavier, era vindre així a dir que de lo que estem parlant, lo que està fent en Carrícola és real, no? Que no m'agradaria que es quedara un poc en la idea de les propostes poden ser perfectament reals. Jo quan havia vingut així per primera vegada i m'han dit 600 habitants, al·lucinat, perquè nosaltres lleguen 94 habitants, però en Carrícola durant la setmana potser no són 70 i hem arribat a ser 60 persones. Entonces, si en Carrícola és possible en qualsevol altre lloc. El que vinguem és animar-vos en aquest sentit, de que les coses, si en un poble tan menut tinguem 6 parades tots els diumenges i la gent del poble compra ecològic, no ja potser per consciència, sinó perquè ho acaben de collir el diumenge de matí, perquè els llauradors de sempre es van dir a la gent que està fent la parada. Colliu-ho diumenge de matí antes de la parada, i si és millor que falte i que aneu al bancal i ho colliu i la persona s'espera i s'emporta les penques acabades de collir, perquè encara vos ho agrairà més perquè ho posaran en el putxero en les penques acabades de collir. I això és el que vol la persona que ve a comprar a Carrícola. Ja no tant ecològic, i després oferir el que sempre ens ha, entre comilles, ens ha matxacat. No, és que l'ecològic és molt car, és que és molt difícil aconseguir-ho. Carrícola som 90 habitants, és això únicament, i tots els diumenges l'aposta municipal, perquè ha sigut una aposta de l'Ajuntament, ha sigut que ningú pugui dir que no té producte ecològic al mateix preu o inclús més barat que el producte convencional, que n'hi ha una gamma amplíssima de tots els productes que si en Carrícola no estan, es aconsegueixen de Xètiva o de la xarxa de llauradors que està en marxa, que quan vas allí veus el producte d'on és, el preu digne que li s'ha pagat al llaurador i el preu que tu estàs comprant-ho, que el pa que està venent-se en Carrícola estan fent-lo el dia antes en un forn de Carrícola, en blat que s'ha sembrat allí, en l'oli d'allí, en l'auia, en la farina, bueno, tots aquests temes, i si Carrícola és possible, tot és possible. Es más fácil en Carrícola porque es más pequeño. No, pero... No, ¿qué va? Pero hay menos consumidores. Aquí sois 600 personas. Son 600 consumidores. Entonces, allí son 6 persones, 6 parades, bueno, perquè a part del tema de la gent que fa artesania, que viu en Carrícola, perquè allí no és molta, sinó és gent que viu en Carrícola, gent que fa dissenyar roba a medida, gent que fa portar bocadillos de tela per no utilitzar l'alumini, i n'hi ha 6 famílies en Carrícola que tots els diumenges estan eixint, muntant aquest mercat. Hi haurà dies que trauran 10 o trauran 1.000 o trauran 30, però dona igual, perquè ja no és la quantitat, sinó la qualitat que ells tenen de viure en Carrícola, en l'existència poble per viure. I quan esta senyora comentava anem de cara a propostes concretes, vosaltres vam vindre així en aquesta intenció, de dir, Carrícola existeix i el mercat de Carrícola, és veritat que Luis era alcalde antes que jo i ja portava la idea del mercat i pensàvem com anem a posar en marxa. Això és una locura. És que Carrícola no té recursos absolutament per res, però des del mes d'agost que estem ahí i estem tots els diumenges eixint a la plaça i continuem treballant ahí. Nosaltres dos no el pararíem. No, mai. No, perquè tens que sumar, o si no, si restes ja no es podria fer res. Jo soc d'un altre poble del costat i estem sumant. Sí. És que vull que afegir alguna cosa que està dient Susana. Jo crec que també la diferència en Carrícola és que allí, com a ajuntament, com a poble, heu decidit no tindre polígonos, no tindre urbanitzacions, i això són valors afegits al poble. No sols que esteu plantant ecològic, esteu apostant per la sostenibilitat, sinó és que és un poble que estava dient el xipeste, l'administració s'ha implicat en és que ara estem dissenyant ja en madera l'estructura del mercat. Pues jo crec que això són els valors afegits del poble. La banda del que estàs dient és que allí heu tingut serietat. Des poquets, a mi una de les coses que més me va sorprendre va ser això, que no hi ha un polígono. Allí en la comarca això és impensable. Impensable. Sí, som els bichos raros de la comarca. Clar, pues això jo crec que és un valor afegit. Això forma part del que estàvem parlant de territori socialment responsable, no és responsabilitat d'un. L'administració juga el seu paper i ahí està deixant que juga el seu paper. Sí. Bueno, yo básicamente quería... Ese tema es muy puntual, es decir, la cultura de pueblo, la cultura individual, es fundamental. Es decir, no cultura como, digamos, estudio, sino
pensar que lo tuyo, lo que estás haciendo está bien, apostar por ello y lanzarte a defenderlo, pero desde la individualidad. Partimos de la base que ahí hay ejemplos de cosas pequeñitas que creen en ello y están funcionando. Cavícola a nivel ya pueblo. Ya de paso os quiero hacer una preguntita. ¿Habéis hecho como un concurso de escultura pública y tenéis un mogollón de escultura pública en un pueblo pequeñito? Sí, bueno, al final yo he hablado un poco, o he parlat un poquet del tema de que al final hem intentat canalitzar o filtrar totes aquelles idees que venien o bé d'algú del poble. Bueno, s'ha oblidat dir que funcionem a nivell d'un consell municipal, és a dir, cada volta que es convoca per a fer un plenari a nivell municipal es convoca a tots els ensaios del poble. De manera que hi ha una participació a aquest nivell democràtica més gran, és a dir, no és que tu elegixes a un alcalde i a partir d'aquest moment la responsabilitat és de l'agrupació local, sinó que totes les decisions que es prenen es convoca a tots els ensaios. Per tant, al final, les coses es debatixen i si la caguem entre tots i si l'acceptem entre tots. Però sí que ens dona el sent respaldat a l'hora d'executar qualsevol tipus d'actuació, perquè al final tu has exposat a tot el món quina és la idea que tenies que fer o quina és la idea que volies fer i quan aquesta gent respon a aquesta idea tu el sents més segur a l'hora d'executar-la. Per tant, tens menys por d'enganyar-te o perquè al final tens la sensació que si s'enganyem entre tots. Un poc, per el que tu estaves comentant, d'alguna manera el tema de l'exposició d'escultures al final va sorgir mitjançant un artista que tenim a nivell local i ell ja feia temps que tenia la idea de fer una exposició d'escultures al llarg d'un recorregut que el que hem fet ha sigut els camins de l'Àurea que antes us parlava, una torre que tenim Vitgia, que està just damunt del poble, hem fet diversos circuits en el qual va fer una convocatòria a nivell d'internet i la sorpresa va ser que 50 artistes, des de professionals fins a particulars que es dedicaven a cada una a la seva feina però tenien inquietuds en aquest aspecte, volien participar. Entonces l'Ajuntament el que va fer és dir això ens agrada aquesta idea, anem a fomentar-la, anem a ajudar-la. L'Ajuntament simplement el que va fer és s'enjuntaven tots els caps de setmana i es pagava l'almorzar. I després hi havia un xocot de pressupost que a cada un li se va assignar una quantitat mínima que la idea era cobrir una part dels materials que ells poguessin utilitzar. El de més es va fer entre tots. És a dir, el bo, diguem, al final no ha sigut sol el resultat, sinó que va haver una convivència per part de gent del poble i gent de pobles del voltant que va fer que el ressò que tenia o que ha tingut aquesta projecció a nivell artística s'ha projectat per tota la vall d'una manera, no sé, com el boca a boca ha funcionat moltíssim. Per què? Perquè hi havia un artista que havia fet una actuació que era del poble a 8 quilòmetres. Entonces s'ha portat a la seva família, als seus coneguts, i al seu temps han portat als seus coneguts i resulta que fa, potser, quasi 2 anys que això està fet i, ens ha omplit el poble de visitants. Entonces, què hem fet? Aprofitant que venien a veure això, han vist la ruta dels camins de l'Àuria, han vist la Torre Vitgia que la tenim restaurada, tenim un restaurant o un edifici que és municipal, que és un restaurant i hostal al mateix temps. Això és part dels ingressos que té l'Ajuntament, és a dir, venen d'ahir. Això ha funcionat, al final el restaurant així funciona, el bar i la tenda, que també és municipal, això també funciona. Per tant, al final són famílies que viuen al poble, que al final viuen de tot això que estem fent. Quan veus que tot està lligat i tot està donant-te vida, diguem que tu vas agarrant forces per a seguir fent coses. Iba por ahí, es decir, estáis en un planteamiento de trabajar individualmente, uniendo unidades y hasta la cultura os potente. Sí, no voy a remarcar que... Sí, jo simplement dic que a voltes el de comprar més barat és una qüestió de renda. Fa uns anys la gent no tenia tantes coses, tants mòbils, tants cotxes, tanta cosa, destinava una major percentatge de la renda mitjà i entre el descens que ha hagut de la renda d'estos anys brutal a la classe treballadora i l'assumpció de noves necessitats que ens han creat, destinem una part ínfima
al menjar i se prenen recanejant. I la classe treballadora que volta té menys i ja no pot permetre ja ni menjar de veres, té que comprar-se a tretzo. I això és un ahir van enllaçar amb un problema social, laboral, empresarial, econòmic, polític, de tot. Jo vull subir dit alguna cosa. A veure, qui quedava sempre? No, jo només... No, allà dalt, sí. No, respecte al... Diguem, hi ha algú que insisteix en... Bueno, però quines propostes concretes fem? Què fem? Vale, però què fem, no? I per ahir s'ha parlat de nou de les administracions, com diuen, és que si les administracions no ens apoyen... I entonces m'he recordat bueno, ahir a Biocultura, parlant amb Ferran Caudet, que estava fent una xicoteta exposició d'una part de lo que és la red sostenible creativa, de l'economia humanitzada i tal, estava parlant del cas de Granollers, que jo no sé si ho conegueu, jo no ho coneixia, però resulta que alguns comerciants del centre es van donar compte que no volien el tipus de ciutat en la que estava convertint-se, no? Però ja des del 92, en el 92 quan, no? I entonces van decidir associar-se, que seria per a mi la proposta concreta, per a anar darrere aconseguir els reptes concrets, no? I entonces van pensar que el primer que anaven a fer és traure cadires de nea a la porta de les tendes. Entonces, perquè la gent s'assentara i fer rogle i començar com a prendre el carrer, no? Per supost vingué l'administració i digui, això està fora de la normativa, teniu que llevar les cadires i tal, i tingueren eixa lluita. Entonces pensaren, mal, què fem ara? Fem un segur de responsabilitat civil i comprem més cadires i les traguem allà fora, no? Fins que l'administració es va donar compte que això era el que la gent volia, que això era el que... I entonces començaran a apoyar-ho. I ara diu que n'hi ha, és que jo al·lucine, 5 quilòmetres quadrats de Granollers sense cotxes. Vull dir, peatonal. Vull dir, s'han associat i han començat a lluitar per alguna concret. Jo crec en el que ella deia del cooperativisme, de l'associacionisme, com es diga, no? Sí, jo simplement era insistir... Bueno, digues. No, mira, jo he estat 4 anys president del socio comercial de Gata i em vaig donar compte al final el problema que teníem nosaltres és que la majoria de botiguers tenen la vida arreglada. Tenen la vida solucionada. Tenen prou diners per acabar la vida. Tenen una panaderia i tu te'n vas a les 11:30 del matí i ja no queda pa. Perquè no en vol fer més. Perquè ja en té prou, perquè en vol més. Se guanyen prou diners. I això és el 90%. No passa en Gata, vas a les 12 i no hi ha pa redó. Jo em faig 80 en tinc prou per viure. Està difícil de trencar això, Però no impossible, No impossible. Bueno, jo he d'insistir en el que havia proposat al principi, que és que intentem concretar, és a dir, ens agrada molt parlar de coses, sense concretar res. Jo insistiria, potser que ja tinc molts anys, en que quedem per concretar coses per a posar-les en pràctica. Entonces, Andreu, si quieres fer el cap visible del convocatori, d'alguna manera és passar-te potser la pilota de que si hi ha que fer una altra reunió, si voleu convocar, aquí, vosaltres evidentment teniu moltes dates des que estem així, i entonces vull dir que potser no seria una qüestió d'una reunió oberta per a exposar coses, sinó una reunió pareguda a la que vam fer el dissabte passat, en la qual parlem de coses ja molt concretes per a posar-les en pràctica, si no immediatament, en una qüestió de mesos. Alguna paraula més, no? Doncs Andreu. Vaig a intentar... Perdona, la semana pasada es va quedar pendiente lo de sobre energía, si sabéis alguna cosa.
Intentaré donar resposta, no he volgut parlar perquè la setmana passada sí que vaig intervindre més voltes, però jo penso que he anat autogestionant-se molt bé la cosa. Tinc moltes coses apuntades, segurament no seré capaç d'estructurar-les, em quedaran algunes per ahir. Intentaré donar resposta al que puga, però no és que no soc prou organitzat. A veure, si me'n deixa alguna, vos demane que em pregunteu i a veure si puc donar-vos alguna resposta, bé. Sí, és una de les coses que vaig a comentar, a veure el que havíem pensat i si vos sembla bé o si no, ho fem d'una altra manera. Simplement un xico de comentari a un tema que estava parlant-se així ara, que era el tema de que si en un poble era més fàcil organitzar-se o no. Si hi ha alguna facilitat, entenc jo, major en un poble per a organitzar-se que enfront a una ciutat és el tema de que sí que es conserva un poc més la proximitat. Per això han estat insistint tota la vesprada en el tema de que n'hi ha que potenciar aquesta proximitat. A partir d'ahir és quan començaran a créixer més coses. Si no ens coneguem no podem fer res junts. Aquesta és la primera. La segona, si està l'Ajuntament espitjant algun projecte que hi hagi, fantàstic, s'avança molt més a pressa. Però jo penso que si l'Ajuntament està en contra, costarà un poc més i tindrem que fer per a que canvi. Però possibilitats n'hi ha. Perdoneu-me, però soc optimista de mena i no puc evitar-ho. Penso que s'han dit coses molt interessants, així, per part dels companys i també per part de tots vosaltres. Des de luego estem molt contents amb l'esforç que ens ha costat muntar aquestes jornades, però veure el resultat i la participació, això és algo envejable. No vaig a repetir tot el que s'ha dit així, però s'han donat moltes pistes de per on va el tema, o com a mínim com ho entenc jo. No en clavaré, tenia moltes apuntades però no en clavaré. Simplement sí que us diré que és necessari, i això és que vull recalcar-ho, necessari el tindre un projecte, creure en ell i, sobretot, no esperar un resultat immediat. Per què? Perquè no estem dins la dinàmica d'un mercat i d'un sistema que ahir dins sí que es faciliten molt les coses per a tindre resultats. Les coses, i més en el tema de la terra, per exemple, jo també estic dins del tema de l'agricultura, són a llarg termini. Hi ha que ser insistents, això sí. Però també és veritat que hi ha que posar-se a treballar. Quan tantes comences, abans arribaràs. El tema de que jo no puc vendre una lletuga si no l'ha produïda antes. Doncs anem a produir la lletuga. Es vendrà després? Es ven. Es ven, segur. L'experiència que tinc jo és que es ven. Provem-ho. La qualitat, fonamental. Tornar a recalcar-ho. Per què? Perquè de l'altre ja tenim molt, i molt barat, a més, a canvi de l'explotació de la gent que està fent-ho i de moltes altres coses. Una altra cosa que volia ressaltar, el tema de la fraternitat. El deixar un poc de banda només mirar l'interès que vaig a treure jo de qualsevol acció que faça. No, al contrari. O sigui, anem a oferir coses. De segur que no la setmana que ve, però igual sí un temps un poc més llarg, un termini un poc més llarg, tornaran i molt augmentades. O sigui, treballem en aquest sentit. La comunitat funciona, només hi ha que provar-ho i ser insistent, i les alegries són molt més que les tristeses que pot portar-te. De coses concretes, jo penso que així no és el moment, sinó de buscar coses concretes a fer. Estem parlant de que som molta gent. Jo crec que les línies, com a mínim del que pensem entre tots per on es tindria que treballar, sí que han eixit. Les coses més concretes, jo penso que s'ha parlat també, que les iniciatives tenen que anar eixint. Seran individuals o seran amb ella i amb ell i amb l'altre, que ja ens coneguem, podem parlar i podem començar a establir els llaços per a que en forma de cooperativa o conforme vulgueu dir-lo puguen començar a funcionar. De totes formes sí que n'hi ha coses. L'altre dia ja van eixir. Estava dient Carles abans el tema es va parlar la setmana passada de posar la informació dels productes que n'hi ha a la comarca en
a l'abast de tot el món. Una base de dades que es podrà consultar. Fantàstic, així tenim gent que no us ha contat res de la plataforma de la Taifa, però estaria bé també que us ho contàreu. Ahir podria cabre aquesta iniciativa, per exemple. Un altre que va eixir és el tema que preguntava Amparo també, de fer una xerrada sobre cooperatives d'energia, el de Som Energia, van estar parlant la setmana passada. Ja estem fent els contactes, segurament serà el mes d'abril, per tema d'agenda i perquè ara també està el tema de Pasqua pel mig i tal, i segurament en el mes d'abril sí que estarà. També, tornar-vos a dir, la informació ja estarà en lo d'Agricultura Ecològica d'Ènia, que és lo de la Taifa que estava comentant-vos, ahí estarà la informació. Molts de vosaltres vau deixar també el vostre correu per a lo del foro que funciona a Sitges Pobre per a que aquesta informació vos pugui arribar també. L'altra proposta que estem parlant, i vaig avançar-me perquè tot el món que està en lo del foro no ha tingut temps encara de dir-los-ho, però anem a fer una proposta per a que ells s'encarregaren un poc de l'organització. Ja hi ha una persona que està fent el contacte, però sí que és del foro es farà l'organització d'aquesta xerrada d'energia. Hi ha un altre que es va parlar de banca ètica. A veure, un poc la proposta que volíem fer és que Xavier i jo hem estat, sobretot en molta altra gent, preparant-lo d'aquestes jornades i veient que ha funcionat molt bé, et dona ànims, però... La idea, perdona, la idea és que, per lo que hi ha l'atmosfera de que això no es pot acabar així, volem que hi hagi una continuïtat i crear un foro permanent, un foro que cada X temps, per un motiu o altre, reunir-vos. Ara, de moment, hi ha dos temes sobre la taula. Un era el de la cooperativa Som Energia, per a formació i que vulgui inscriure's ahí. Després està el tema de la banca ètica. I jo añadiria un tema que Andreu i jo, quan estàvem preparant aquestes jornades, el vam estar barrejant, que era que Àngels i Santiago en parlen llançar, que és el dels mercats socials. Lo de com, vull dir, no podem esperar tampoc que el conjunt de la societat canvi. Vull dir, tenim que també anar creant referències. I el tema, per lo que es parlava de productes, d'iniciatives, de formes d'establir noves relacions econòmiques i socials entre les iniciatives que hi ha a la comarca, és un tema a plantejar-se també en un futur, crear un fòrum i un fòrum de debat i a partir d'ahir anar traient coses. I l'altre és que també dos xerrades no poden dir coses, encara que voldríem tenir ganes de dir coses, però no... Igual les coses més concretes, com vos dia, caldria això, que fossin iniciatives que anaven creixent, que anaven filant-se més prim i que després, si necessitem més tal, convocar i explicar-ho un dia de manera més ampla. El que estava comentant-vos, un poc la idea és intentar funcionar en xarxa, o sigui, no en estructura piramidal, que n'hi hagi una gent que en aquest cas ha sigut els que han donat la cara a Xavier i jo d'organitzar coses com aquestes. O sigui, l'estructura més potent és que n'hi hagi nòduls i que cada un diga, doncs mira, m'interessa molt el tema i vaig a contactar amb aquesta persona que pot tal i buscar la plataforma que podria ser esta o alguna altra que també podria afegir-se, el de la Taifa que vos comentava, a partir d'ell llançar la idea i la gent que estigui interessada anar allí. En aquesta dinàmica és el que us dia que segurament anem a proposar al foro de Sitges Pobre que farà el tema de la xerrada de Som Energia, per exemple. El tema és que és una faena de tots, o sigui, no estem esperant a que aquella persona d'allà o l'altre, perquè tal, m'organitza a mi la xerrada que m'interessa. No, a mi m'interessa una xerrada i jo intento fer-la. Per què? Doncs perquè l'altra persona, quan vega l'exemple i tal, i que ha estat molt a gust en la xerrada, també emularà aquesta acció. Es tracta d'això, de posar-nos en marxa ja. Els resultats aniran teixint. Sí, no sé què ha dit Fabián. Tenemos un foro de participación ciudadana que tenemos ya, esta mañana estamos trabajando, ya somos 150 y pico apuntados en el foro, igual para un pueblo de 600 habitantes, que encima además muchos de
todos son familias, o sea, realmente eso representa pues, a lo mejor la mitad del pueblo. La mayoría de vosotros seguramente no estáis en el foro, pero vamos a dejar aquí un papel porque en el foro apuntamos vecinos o simpatizantes de otros pueblos, porque puede haber iniciativas como esta, que son iniciativas de charlas o lo que sea, que pueden estar interesados no solamente los vecinos del pueblo, proyectos que son distintos del pueblo, del tema de la basura, lo que sea tal, pero hay temas que pueden ser más para todos. Como digo, porque dejamos aquí este papel, solamente pedimos el nombre, el email, el idioma en que queréis que se os dirija, que puede ser valenciano, español o inglés, vecino del pueblo que sea, y quién es el pobre o de la ciudad que sea. Entonces vamos a dejar aquí este papel porque cualquier cosa que se organice siempre será mucho más fácil llegar a los Pues no res, simplement tornar a agrair així la presència d'Àngels, de Santiago, de Josep Vicent i dels bitxos raros de Carrícola que crec que tindrem que emular un poquet més. No sé, no podríem entrar. Tornem a veure. Això, ànims i a veure si es tornem a veure prontes.